Benvingudes i benvinguts a aquesta xerrada de planificar les infraestructures per créixer o decréixer, experiència, límits i oportunitats. Aquesta és una de les primeres xerrades que volem organitzar des de la Junta de l'Escot en relació als temes de decreixement i planificació. O sigui, una mica quin és el rol de la planificació urbana i territorial, que és l'objecte principal de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, en el marc de la crisi ambiental, tant climàtica com de biodiversitat. No? I pensem una mica que aquest marc del decreixement ens ajuda a pensar. Ens ajuda a pensar en coses que ja s'havien anat introduint dintre les eines i el pensament de la planificació, però segurament també en pensar en coses noves o en coses més ambicioses del que hem anat fent fins ara. Després, de fet, el tema de la sostenibilitat ambiental fa anys, no?, que està ben present entre els valors i en els instruments de regulació territorial i urbanística, de fet, el concepte de desenvolupament urbà sostenible és present en la nostra regulació des de fa dècades i també hem anat introduint altres mecanismes per intentar que la dimensió ambiental s'equilibri, no?, amb altres dimensions com el tema, per exemple, econòmic. Crec que una passa important han estat la introducció de les avaluacions de l'impacte ambiental, tant les avaluacions estratègiques com de plans i projectes, o també altres instruments com el tema del catàleg del paisatge. No? Tot i que tenim tot aquest, ens hem anat com armant amb aquestes eines, que tampoc no deixen de ser fruit de conflictes i relacions de poder que s'expressen a la societat en determinats moments. També hem vist que, tot i les millores introduïdes, doncs una mica que la magnitud del problema se'ns fa molt gran en relació a les eines que tenim. Òbviament, no només depèn de les eines que tenim des del planejament, són molts canvis que hem de fer, però avui ens centrarem en aquestes. No? Mesures com a la que parlava dels temes d'impacte d'avaluació ambiental, que tot i la seva importància també han mostrat els seus límits, no? Tant a l'hora de fer-se, a vegades molt orientats en la contenció i minimització, a vegades en la seva implementació. No? Ho hem vist novament en el cas del Delta del Llobregat i la no introducció de les mesures que estaven establertes en l'última ampliació de l'aeroport. Per tant, una mica això, veiem, tenim mesures, veiem els seus límits, cada vegada la magnitud del problema es fa més gran. És necessari, important, creiem, continuar debatent, continuar pensant, continuar reforçant eines, no?, que ens ajudin en aquesta transició ecològica que hem de recórrer. En aquest sentit, el moviment decreixentista, també que té una llarga trajectòria, és interessant perquè ha anat expandint-se molt més enllà dels cercles més acadèmics, més activistes, no? I cada vegada té una presència més important en l'agenda pública. No? Per exemple, doncs la conferència de l'any passat que es va celebrar en el Parlament Europeu, que continuava un anterior del 2018, és un exemple, no?, de la presència creixent d'aquests debats en el mainstream. Sense ser un expert, per mi el moviment i el pensament decreixentista
És interessant sobretot això que us comentava, no? Perquè crec que ens fa pensar una mica més enllà dels marcs establerts, no? Posa sobre la taula la incompatibilitat entre el model extractivista de producció, distribució i consum actuals, no? I la possibilitat de realitzar aquesta transició ecològica. En definitiva, segurament la contribució més interessant és posar en crisi el concepte de desenvolupament sostenible. També qüestiona, no, la millora, aquesta fe en l'avanç de les noves tecnologies en aquesta transició ecològica, i que aquesta eficiència a vegades no es correspon a una disminució de l'impacte humà en el medi ambient. I també posa l'accent, no, més enllà de la reducció de les emissions, que el creixement, doncs, té uns límits, es sosté i té uns límits planetaris clars. També crec que ens recorda constantment una qüestió interessant que a vegades se'ns oblida, és que la transició energètica, que està gairebé sent hegemònica en els debats, no és el mateix que una transició ecològica, no? Crec que això és important. I finalment, des del meu punt de vista, crec que aporta aquesta idea, no? Que per tal d'evitar disrupcions greus és important planificar aquesta transició, no? I aquí una mica és l'apel·lació als que ens dediquem a la planificació urbanística o al pensament geogràfic en relació amb aquests temes. De fet, recentment s'han publicat diferents articles. El 2022, Jin Chue, de la Universitat de Ciències Vives de Noruega, publicava un article que tenia un títol molt suggeridor pel que tenim avui, que es deia Urban Planning and Degrowth, a Missing Dialogue. No? És com aquesta necessitat, no sé si és si no hi ha un diàleg, però segur aquesta necessitat de contribuir a enriquir-se mútuament, tant el que pot aportar tot el pensament geogràfic i la pràctica del planejament al decreixement, posant, no, de relleu la importància fonamental de l'espai construït en el desenvolupament econòmic, o també les conseqüències dels processos de desinversió i d'equilibri urbà, no? Que també té unes conseqüències socials importants en els territoris, la interrelació entre les diferents escales geogràfiques, per aterrar segurament aquests debats en llocs, en pràctiques concretes. I també, no, aquesta contribució, com deia, del pensament decreixentista en relació a oxigenar, no, o el debat de la planificació urbana i territorial, en el qual moltes o algunes de les pràctiques les podrien considerar també com a decreixentistes, no? Pues la desqualificació de sòl urbà urbanitzable podrien entendre's també com un exemple en aquesta idea. En aquest context, una mica, a la sessió d'avui inaugurem parlant sobre infraestructures, que és una mica un ganxo. En realitat parlarem sobretot sobre ports i aeroports, amb aquesta idea, no? Per poder debatre, no, a partir de casos concrets, de pràctiques concretes, sobre aquest tema, no? Com planificar, si podem planificar el decreixement en aquest marc de creixement capitalista constant, no? I que és coercitiu constantment la necessitat de com està estructurada la societat d'anar creixent. I a partir d'algunes polítiques de planificació en relació als ports i en relació als aeroports. Per això hem convidat avui a la Júlia i el Pere, que agraeixo de nou molt, molt, molt haver acceptat la invitació a debatre avui amb nosaltres,
perquè crec que ens poden aportar molt a partir de la seva coneixement i la seva experiència en aquest debat, que és un debat obert i que volem seguir en les pròximes sessions. Els presento breument. El Pere Suau Sánchez és catedràtic de gestió de transport aeri de la Universitat Oberta de Catalunya. Segurament molts de vosaltres el coneixereu perquè és actiu en els mitjans de comunicació. També és senior lecturer de la Grenfell University al Regne Unit i ja té una molt llarga experiència en tot aquest àmbit de la gestió aeroportuària. També ha assessorat aerolínies, aeroports i governs i organitzacions internacionals com Airports Council International o la pròpia OCDE. Al meu costat hi ha la Júlia Pineda, és cofundadora i directora de Creacció Cooperativa, on lidera projectes d'innovació social i urbana, cofundadora de Domèstiques, una iniciativa d'habitatge cooperatiu. Ella és arquitecta i urbanista, té el màster en Ciutat i Urbanista per la Universitat Oberta de Catalunya i va ser corredactora del projecte de reflexió i planificació estratègica en relació al port de València. La idea és que passar ja a la paraula als ponents, que els dos facin una intervenció a partir de les seves experiències i després ja obrir un diàleg entre totes. Així que endavant, Pere. Merci, gràcies per la presentació. Vale. En primer lloc, moltes gràcies Marc i l'Escot per convidar-me aquí. La veritat és que feia molts anys que no venia a l'Institut d'Estudis Catalans i bé, quan era estudiant de Geografia a l'Autònoma, tant de llicenciatura, quan no hi havia ni graus, no? I de doctorat, doncs vaig aprendre molt aquí. Llavors em fa molta il·lusió poder tornar, així que moltes gràcies al Marc per liar-me, no? Jo avui no vinc a fer una presentació des de la geografia. Després del debat, potser, esperem que evolucioni més cap a la planificació i la geografia, però al llarg del temps, no, doncs m'he anat transformant o movent cap a l'àmbit de la gestió del transport aeri. I faré una presentació específicament sobre algunes mesures que s'han pres i que moltes vegades, no, des de l'àmbit del decreixement i des de diverses disciplines es discuteixen, que es té unes expectatives molt altes respecte a elles, però que si ho mires des d'un punt de vista de la gestió del transport aeri, veiem que les expectatives que podem tenir d'elles des del punt de vista de creixement són molt menors. Així doncs, li deia al Marc, no? Vinc bàsicament a decepcionar tothom. És a dir, tant aquells que són pro-creixement com els que són pro-decreixement. I això passa, no? Hi ha una expressió en béisbol que és to hit from both sides of the plate, no? So, bàsicament, el que succeeix en un sector tan polaritzat, on les opinions estan tan polaritzades com és les infraestructures i especialment el transport aeri i l'aviació, és que les opinions estan o ets pro o ets anti, molt radicalitzat. És molt difícil trobar-se al mig. Però clar, com a acadèmic que intenta ser crític, doncs has de mirar d'entendre les dues bandes. I al final el que acabes fent és parlar amb les dues bandes i decepcionant a tothom, com deia. Llavors, en aquest sentit, un dels problemes que tenim els que venim de l'àmbit més de les ciències socials o la geografia és que en aquesta dicotomia, en aquesta polarització, ens decepcionem. I potser la presentació d'avui ens pot portar, o a mi a vegades em porta la decepció, no? I aquesta és una frase que em va dir fa relativament poc, fa uns mesos, un geògraf
que potser coneixereu, l'Stephen Gosling, que és un dels acadèmics escandinaus més importants en l'àmbit de l'aviació i el turisme. És com alguna gent diu que és la Greta Thunberg dels acadèmics, no? I ella em deia, no, que després de molt temps publicant papers que han estat referència en l'àmbit del transport aeri i la geografia del transport aeri, ella havia decidit deixar de publicar papers en transport aeri i tornar als seus orígens d'escriure en turisme, perquè considerava que aviation is a dead end, no té sortida, no té solució. Res del que puguem fer, ni amb les vies més tradicionals, no, de la indústria, no, basades en la tecnologia, o amb polítiques que caurien més en l'àmbit del decreixement, com per exemple no permetre vols de determinat tipus, limitar la capacitat dels aeroports, veia que això no funcionava, que no era suficient, perquè hi havia un problema important, que és que la demanda a nivell global tendeix a pujar i és infinita. És a dir, avui en dia només un 10% del planeta, un 10% dels éssers humans vola. A mesura de que cada cop n'hi hagi més gent que vola, òbviament aquest sector tindrà un pes més important en les emissions. Així doncs, decepcionaré tothom amb la presentació sabent que efectivament no hi ha més remei, perquè és una anàlisi difícil o té molt mala solució. Però volia plantejar algunes idees, no? Algunes idees que poden venir de qualsevol classe de geografia del transport o geografia econòmica de grau, no? Com bàsicament recordar que els aeroports actuen com a una ròtula, bàsicament entre una escala local, una força, he dit local, volia dir global, una força global i unes realitats locals i regionals. És a dir, són un reflex d'aquesta relació, però no la determinen. I això es pot entendre, no? Sempre es diu que l'aviació, des de l'aviació sempre es diu, és un sector demand driven, no? És a dir, depèn exclusivament de la demanda. Si no hi ha demanda, no existeix, no? Penseu, si no, amb els aeroports que s'han construït al mig del no-res, pensant que simplement perquè hi hauria un aeroport, doncs vindria el tràfic. Ens confirma que efectivament, no perquè hi hagi la infraestructura, existeix la relació, perquè la relació ve per altres bandes. Llavors, això per una banda. L'altra banda, quan diem, vale, tenim aeroports, no? Ja els hem construït i volem fer alguna cosa al respecte, no? Clar, segurament coneixeu el model d'iceberg de l'OCDE, no? Està molt explicat, no? Però bàsicament és interessant perquè ens explica altres coses que sí que s'expliquen a l'acadèmia, no? Doncs que hi ha aquesta dicotomia entre aquest pensament més neoclàssic racionalista de l'ecoeficiència, no? De la tecnologia ens salvarà sent més eficients, que és un argument, aquest de l'eficiència que veurem en les següents diapositives, que es fa servir per mesures decreixentistes de manera mal entesa, i un enfocament més revolucionari, no, de la fi del capitalisme i el materialisme, no? I en canvi, no, bueno, hi ha qui creu que per fer polítiques transformadores hem d'anar més enllà d'aquest enfoc sectorial de baix impacte i anar a la base de l'iceberg, no? I anar a fer polítiques de reconfiguració molt que busquen bàsicament la transició del sistema sociotècnic, no? És a dir, canvis duradors que van molt més enllà d'aquell sector, sinó que és de totes les relacions que hi ha darrere d'aquella acció. Dos exemples que us mostraré i que coneixeu bé de polítiques sectorials de gestió de la demanda, és a dir, de reduir
aquesta demanda, que aparentment són interessants, que aparentment poden aportar-nos pel camí del decreixement, però que en realitat, quan les analitzem, són mesures de baix impacte, que ataquen la punta de l'iceberg, però no la seva base. L'exemple número 1 que veurem és, bàsicament, la distribució de la demanda o la redireccionar la demanda cap a altres mitjans de transport. Això seria l'exemple que hem vist a França o a Espanya amb la substitució de vols curts per trens d'alta velocitat. I el segon exemple que veurem seria, bàsicament, evitar que aquesta demanda pugui realitzar-se. És a dir, la reducció fins i tot, o sigui, limitar el creixement d'un aeroport o fins i tot reduir la seva capacitat de gestionar vols. I això és el cas d'Amsterdam que veurem. Què passa amb la substitució de vols curts per alta velocitat? El focus des de la política pública i des de molts polítics és molt tradicional. És la visió tradicional de que el problema és l'eficiència. Efectivament, els vols curts emeten per quilòmetre i per vol quilòmetre i passatger emeten més perquè l'enlairament i l'aterratge és el moment en què es consumeix més fuel i s'emet més CO2. I aquest consum el reparteix sobre un número de quilòmetres més reduït, ergo l'eficiència és més baixa, no? I més si ho comparem amb l'alta velocitat, que en països com Espanya fa ús d'energia verda certificada, que no sempre és així. Si vas a Alemanya, per exemple, també hi ha dièsel. El problema és que el canvi climàtic, és a dir, no sé si veieu Llavors, el focus està aquí. Ens focalitzem en aquests vols curts perquè, efectivament, el consum de fuel per quilòmetre és més elevat. Hi ha altres models, però que en general també ens donarien consums importants a l'inici, no? El problema és que el canvi climàtic no és un tema d'eficiència. És un tema d'emissions absolutes, sobretot. Òbviament, l'eficiència és important, però sobretot és de quina és la quantitat de CO2 que emitim per arribar als límits que ens hem marcat nosaltres en els acords de París. Clar, anem a veure si fem unes corbes de distribució de consum de fuel per exemple, als vols europeus, com teniu en aquesta gràfica, seria la línia aquesta verda d'aquí, d'acord? Si nosaltres ens focalitzem en els vols curts d'uns 600-700 quilòmetres, ens estaríem focalitzant en, bàsicament, un 6-7% del consum de fuel. Tots. I no els substituirem tots. En canvi, si fóssim més valents i diguéssim, no, és que en lloc de substituir els vols de 600-700 quilòmetres, anéssim a pels de 4.000 cap amunt. Què ens trobaríem? Que estem treballant sobre una àrea, una superfície molt més gran. I des d'un punt de vista lògic de política pública, tu vols actuar on tindràs els estalvis més grans. Clar, els vols de 4.000 quilòmetres o més representen només el 6% dels enlairaments, però quasi el 60% del fuel consumit. Aquests no tenen una alternativa viable, llavors, des del punt de vista de proposar polítiques és més difícil. Són l'esquelet que sostenen les relacions local-global del capital que comentàvem abans. Són l'espai dels milionaris i aspiracionals que controlen el capital, les empreses, on es prenen les decisions i quin polític s'atreveix a afrontar una política d'impacte real com aquesta. Molt pocs. És més fàcil atacar el 6%, òbviament. A sobre de l'element de la distància, del pes de la distància,
un element molt geogràfic, no? Hem d'afegir la qüestió de les desigualtats socials. Abans hem dit, no?, al principi, només vola el 10% dels éssers humans d'aquest planeta, no? Però si ho mirem des del punt de vista d'altres, si ens fixem en una mica més de detall en altres exemples, no?, podríem buscar-ne altres, però alguns que he trobat, no?, a la literatura científica, doncs, marquen que 1% de la població mundial és responsable del 50% de les emissions de l'aviació comercial. El 2% de la població mundial és responsable del 40% dels vols. En llocs com el Regne Unit, que és important volar, perquè si no, no pots sortir de l'illa, bàsicament, veiem que el 75% dels vols són realitzats bàsicament pel 20% de la població només. I el gran problema d'això és que la proporció de milionaris al món pujarà. El 2050 passarà del 0,7% que estem ara al 3,3% que tindrem el 2050, no? I això, doncs, els estudis diuen que podria tenir unes emissions acumulades de 286 gigatones de CO2. Un terç d'elles causades pel seu consum de vols. Això bàsicament és el 72% quasi de les quotes d'emissions per mantenir-se dins el límit del 1,5. De nou, si volem tenir impacte en la reducció d'emissions, potser el que hauríem de fer, en lloc de focalitzar-nos tant en vols curts, low cost, potser hauríem de veure com vola aquesta gent, perquè aquests seran els que es menjaran bàsicament tres quartes parts de la quota que ens queda. És per donar un altre punt de vista. Així doncs, la substitució de vols per trens d'alta velocitat, efectivament, els estudis, tot, tant els acadèmics com els industrials i de les consultores, marca que es poden tenir estalvis del 2-3% de les emissions en els corredors afectats, però sobre aquella part, sobre aquell 6%, és a dir, un 2% d'un 6%. Llavors, és una política de poca efectivitat des del punt de vista del canvi climàtic, generant unes falses expectatives a la ciutadania, i això és important perquè hem de fer política pública que tingui resultats, perquè si no després ens diran que enganyem. No està actuant sobre els vols que tenen una major contribució, que són els llargs, no actua sobre els viatgers freqüents i les classes socials que realitzen la major contribució en quant a emissions, i a més és difícil d'aplicar perquè amb les lleis de la competència tu no pots prohibir determinades coses i llavors podries distorsionar el mercat. És a dir, que implica que quan ho implementem tant a França com a Espanya, doncs acabem amb corredors anecdòtics, el que acaba minant encara més l'efectivitat d'aquestes polítiques. És a dir, podria ser considerada una política poc ambiciosa que no afronta el problema de pes, que són les forces globals sobre els espais locals. El segon exemple és la reducció de capacitat, és a dir, la reducció de moviments o limitar el número de moviments o slots, si voleu, que pot haver un aeroport. Amsterdam és en un moment determinat, no, per un context bastant particular, va decidir el govern que proposar una reducció del 12% dels moviments que podia gestionar o mantenir l'aeroport. És a dir, és un aeroport que tradicionalment havia estat ja, tenia un límit de 500.000 de moviments, és a dir, que tradicionalment ells han viscut amb un límit, i era un acord entre els diversos actors, però en un moment determinat es va plantejar fer una reducció i baixar un 12%. Això són uns... seria baixar els 440.000 slots en lloc de 500.000. Anem a veure què passa
amb els aeroports que no tenen capacitat, que operen a tope, que no tenen ni un slot lliure. I aquí el millor exemple és Heathrow, a Londres, i aquí veieu tres gràfiques amb unes línies verticals que posa A i B. Fixeu-vos en la B, que bàsicament és el moment, és l'any 2008, el moment en què l'aeroport arriba a la seva màxima capacitat i ja no cap ni un avió més. La primera gràfica que teniu, aquesta d'aquí de l'esquerra, és el número mitjà de places, de seients, per avió. Com podeu veure, a partir del 2008 es dispara i comença a créixer. Per què? Si jo sóc una aerolínia i em diuen que no puc tenir més moviments, què faré si vull moure més gent? Agafaré un avió més gran. I començaré a fer un canvi d'estratègia amb la meva flota per moure amb la mateixa quantitat de moviments més gent. Òbviament, si agafo un avió més gran, haig de volar més lluny, perquè em permet volar més lluny. Em permet entrar en mercats de més valor afegit i no el puc fer servir per vols curts. I això és la gràfica del mig. La distància del sector, que es diu, és a dir, la distància del vol, mitjà creix. I si ens fixem en la freqüència, és a dir, quants vols diaris de mitjana hi ha per cada vol, per cada destinació, també creix. Per què? Perquè en els mercats congestionats la tendència de les companyies aèries és a focalitzar-se en un número limitat de destinacions i oferir un servei premium, és a dir, moltes freqüències, perquè els seus passatgers, tot i la congestió, puguin gaudir d'un bon servei. És a dir, tot i estar congestionat i limitat des del 2008, ha seguit creixent. El tràfic ha seguit creixent. Cas d'Amsterdam. Bé, no hem publicat el paper encara, però hem fet els números. I el que vam fer va ser, vam simular per la temporada d'estiu del... No, pel 2024, teniu l'escenari 1, el baseline, que seria l'escenari de referència, no? I vam calcular quant fuel es crema, no? Amb tots els vols d'Amsterdam el 2024. I vam dissenyar diversos escenaris de reducció de capacitat, aquesta reducció del 12%, que un que tenia molt a veure amb l'escenari del govern, un basat en que hi havia, s'eliminaven els vols per distància, un que s'eliminaven els vols en funció de si hi havia alternativa ferroviària, un altre que era en base a s'eliminaven els vols en funció de lo que... Bueno, de la variant que volia l'aeroport, un altre que era més equilibrat i un altre en base al principi que us he explicat de Heathrow, no? Que hi ha un procés de substitució de la tipologia de vol, no? Avions més grans i major distància. Què veiem? Que en cap cas, en cap dels escenaris, aconseguim una reducció de consum de fuel igual a la reducció de slots, que era del 12%. En tots els casos estem per sota. I en un escenari similar al que pogués haver a Heathrow, tindríem increments d'emissions, perquè les emissions depenen de com de lluny volem. No és un tema d'eficiència, sinó és de quant de lluny volem, quant de temps estem cremant fuel. I aquí teniu doncs, les rectes de consum, que aquesta seria la de l'escenari que us comento. És a dir, de nou, la tirania de la distància mana. A curt termini, la reducció de slots comportaria una disminució d'emissions. Creiem que, efectivament, fins que no hi hagués aquesta adaptació, doncs sí que hi hauria una reducció. Però a llarg termini creiem que realment hi hauria aquest procés de, el que en diuen l'upgauging, no? Que és
canviar-se avions més grans, seleccionar destinacions i que hi hauria, en termes globals, un augment d'emissions. Per altra banda, també, no ho hem discutit, però sí que hi ha uns models també que estimarien, no?, que hi hauria el que en diuen un market leakage, és a dir, que hi hauria gent que decidiria volar des d'un altre aeroport, agafar el cotxe i anar-se'n a Brussel·les o anar-se'n a un altre aeroport a volar, no? És a dir, que la simple aplicació d'una mesura d'aquest tipus sense l'acompanyament d'altres polítiques que gestionessin aquests efectes no desitjats pot generar escenaris que no serien no donarien un resultat com el que voldríem, no? És a dir, és molt decebedor. Jo a vegades penso, no sé, igual hauria de fer com el Gosling i deixar-ho córrer. Però el tema és que jo crec que hem d'aturar-nos i llavors canviar el tipus de preguntes que estem fent. I això també va una mica pel cas de Barcelona. I aquestes preguntes igual jo no tinc la resposta perquè jo no en sé d'això, no? Però sí que crec que el tema de la desigualtat no s'està afrontant. No s'està afrontant. El model econòmic que volem pel territori tampoc s'està afrontant. Què volem i què hem de fer? El tema del model turístic, de nou, què volem i quines alternatives hi ha? I quan tinguem els nostres objectius clars, llavors sabrem què volem de l'aeroport. Però perquè tinguem un aeroport més gran o més petit, no canviarà res en la vida de tots nosaltres, en el dia a dia. Per les polítiques com aquestes, no?, que en anglès en diuen greenwashing, és a dir, les polítiques que són impactants inicialment, però que no tenen recorregut des del punt de vista ambiental, clarament hem d'anar a aturar-nos una mica, pensar propostes una mica més complexes i clarament orientar-nos amb les dades a tenir una major efectivitat amb les accions que fem i ser més valents. L'altra cosa també és que a vegades som impacients o diguéssim que algunes d'aquestes propostes venen amb molta impaciència. I les coses, les propostes robustes, impactants, requereixen de temps. S'han d'incubar, requereixen de temps. És la tasca lenta de canviar una societat. Eliminar vols serveix per tenir un titular ràpid, serveix per tenir una roda de premsa. No parlo de polítics, puc parlar també d'ONGs i d'altres. Però moltes vegades es busca al final la rapidesa, però no realment l'efectivitat. Mentrestant, què podem fer? No tinc la solució, però certament s'ha d'anar a més punts de pressió a nivell de societat, a nivell dels nostres iguals, a nivell de les xarxes socials, a nivell de l'àmbit financer. La Unió Europea té requeriments pels fuels sostenibles, han de ser més ambiciosos perquè hi ha companyies aèries privades que ja tenen escenaris més ambiciosos d'implementació que els propis que marca el regulador. Això no pot ser. I després hem de començar a pensar si hem de taxar per distància. I fins aquí la meva primera intervenció. Merci. Bueno, crec que no ens ha decepcionat, Pere. Crec que ens ha fet pensar que aquesta és la idea i poder anar pensant millors propostes o anar refinant les que hi ha i això dedicarem al debat
posterior. Ara li dono la paraula a la Júlia. Ara sí. Bueno, moltes gràcies, Marc. I ara jo tinc un paper molt difícil. Crec que també decebré a molta gent, o sigui que és la mesa de l'excepció. Bien. Sí que és de veres que bueno, vinc a presentar una proposta que vam redactar al 2022, 21 o 22, jo tenia Covid, perquè es feu una idea, val? Que avui estava com tornant a llegir i dic, ostres, que fort, tenia Covid. I és el Port del Futur, és una proposta que ve de València, vale? Parla del Port de València, i vaig intentar contextualitzar-la també per a entendre quin és el motiu de la proposta, perquè moltes vegades, bueno, crec que contraposadament a tot el que ha explicat Pere, no és una proposta que naix a lo millor d'una evidència científica, sinó que tracta de ser una ferramenta política per intentar obrir una via de debat cap al futur, val? I ara intenté contextualitzar-ho. Primer que tot dir que és un treball que, tot i que, com ha explicat Marc, jo soc sòcia de la cooperativa Creacció, és un treball fet en aquest equip de professionals, val? Que es diu Bigla, que treballem en la recerca i l'acció cap a aquesta idea del disseny del futur, que és una idea com molt abstracta, però d'altra banda junta advocades, gent de comunicació, economistes i, en el nostre cas, que som arquitectes, per intentar respondre o generar una resposta cap a aquests futurs col·lectius que també, com bé ha dit Pere, de vegades són desalentadors, no? Just una anècdota, aquest matí la meva companya està en València fent un taller en alumnes d'arquitectura de quatre universitats i un dels grups té el tema d'adaptació al canvi climàtic i quan se'ls ha preguntat com què pensaven han dit «vamos a morir-nos». Esto no hay nada que hacer, ¿no? Y claro, un poco el nuestro objetivo es, frente a la lógica de vamos a morirnos, no hay nada que hacer, pues bueno, tendrán que pensar un poco, ¿no? A lo mejor nosotros siempre intentemos generar escenarios que ens ajuden a pensar col·lectivament aquest futur. Val? I dic això de col·lectivament aquest futur perquè al final, en el meu cas personalment, bueno, el meu company Ramon Marrades era el director estratègic de la Marina de València. La Marina de València és el que seria el Port Vell de Barcelona, aproximadament. Val? I nosaltres treballarem en la Marina, érem, com si diguem, l'oficina que portava tota la part de comunitària, participació, no? I aleshores imagineu-se des d'on arribem a la realitat portuària. Aleshores, com dia, el port del futur i el que vaig intentar explicar és, com també ha dit Marc, una conceptualització d'allò que podria ser si deixàrem de pensar el port com un búnquer, perquè al final les infraestructures a dia d'avui es pensen moltes vegades com un búnquer i les entenguérem en relació a aquest context, no?, que també ha proposat per a l'inici, no?, de local, regional, local, o sigui, global, regional, local, no? O sigui, com, què passa si li donem complexitat? Veureu que n'hi ha moltes vegades que no n'hi ha respostes clares i segurament com a públic tindreu idees contraposades, no?, perquè com he dit, decepcionarà. Aleshores, per un poquit de context també i per a que entengueu, ja que venim d'una altra ciutat, val? Això que veieu en el Google Maps és el port de València, és descomunal, perquè a més en el nostre cas és un port que creix cap a mar endins i cap al sud, val? O sigui que és una infraestructura d'enginyeria molt, molt gran, que a més, com veieu en el desenvolupament, no? Fins al final del segle XX era una coseta continguda, però ahí arriba un moment, no? Cap al 94, que es decideix créixer cap al sud i és una de les decisions que, a més, és molt interessant sentir parlar a l'alcalde d'aquell moment, que és el primer alcalde de la democràcia de la ciutat de València, en penedir-se de la decisió d'ampliar el port de València cap al futur i el que va suposar, en aquest cas, per al barri de Nazaret, i després com, a partir dels 2000, comencen a eixir patetes, no? De fet, la pateta més loca o l'aula d'enginyeria més loca és la que passa el 2005 per acollir la Copa Amèrica. Així que tenim molts problemes conjunts i compartits. En el cas de València, el que fa la Copa Amèrica és girar l'orientació del port i separa el que és la Marina de València, que és a dia d'avui este trosset que tenim aquí dalt, que és com la parte bonita que el puerto da a la ciutat, no? I parlarem un poc d'això i quines han sigut també les dinàmiques que han transformat la Marina,
I després, la part fea gris, no? Que és la infraestructura, que és tot això d'ací, que és el que està vinculada a la logística portuària. A més, també, i per respondre preguntes que segurament sortiran, val? Aquest treball del Port del Futur veu d'un treball previ, no ho he dit, però és un, el Port del Futur és un encàrrec de Compromís València, que en el moment és, un, és el partit que governa la ciutat, i que està en un moment de reflexió, de dir, ostres, jo governo la ciutat, tinc un port, però no tinc una idea de port. No? I estem en aquest moment de lluitar, ¿vale? Vaig aquí, després torne. El Port de València està en un procés des dels 90, com dia, no? Des d'aquest procés expansionista de pugna, de lluita contínua entre el port i la ciutat i tota l'ampliació, que està també molt, no? En la lògica de l'aeroport que parlàvem abans de Barcelona. I aleshores la ciutat, com a govern local, se troba en aquesta situació de tinc un element ahí, no? Un búnquer, tinc una ciutadania lluitant i judicialitzant processos de planificació de la infraestructura portuària i com a ciutat, com a govern de la ciutat, no tenien una solució. Val? I aleshores, en eixa moment de crisi, d'alguna manera, ens encarreguen de dir, vale, però què passa? No, no a l'ampliació, no a la ZAL, sí a la ZAL, no? Estàvem en un moment, en la ZAL és la zona d'activitats logístiques, val? Que està en el sud del Port de València, a veure, estaria com aquí, val? I està judicialitzada pel col·lectiu Per l'Horta dos vegades ja, en dos processos diferents, en tres processos judicials que els han donat la raó, però seguim allí, la ZAL està allí, estava allà i no és horta productiva, no? I aleshores també, en un moment en el que hi he posat aquesta foto, vale, de 1960-2024, com que el Port de València, moltes vegades quan parlem de les qüestions del canvi climàtic o de les afeccions climàtiques, se parla de d'impactes a llarg plaç, no? És com, cal pensar en el 2100. En València ja està. Vull dir, això és. Això són les platges del sud de la ciutat. El port, com bé he dit, creix cap al sud en el procés de construcció dels dics de l'America's Cup. Es creix molt mar endins i aleshores genera un procés de, bueno, pues de desaparició de les platges del sud, que a més són el cordó de la Devesa del Saler que protegeix l'Albufera, no? O sigui que aleshores també tenim un port natural, no? O sigui, al final és com, mare meva, pues si tenim tots els mateixos problemes, per què no s'estan atenent d'una altra manera, no? I aleshores, bueno, en eixe moment, com dia, no? Estàvem en el segon acte, no? En el 2022, segon acte de la ZAL i resposta de la ciutadania a l'ampliació nord del port, val? Que per a que les que no ho conegueu, és una ampliació del dic nord, que seria aquest dic d'aquí, val? Que com vegeu creix, està efectivament construït, val? Però l'ampliació el que preveu és generar aquí un nou moll de contenidors per concessionar-lo a una filial de MSC, val? Per generar, per augmentar el flux de contenidors, val? Perquè diuen que si no, pues perden competitivitat, el port de Barcelona mos guanya, Rotterdam ja no nos va querer, totes aquestes coses, no? I entonces, front a aquesta lògica, en el 2007 aproximadament, se genera un informe d'impacte ambiental que avala l'ampliació nord del Port de València, però en el procés entre, imagineu-se, una ampliació que es projecta en el 2001, s'avala ambientalment en el 2017 i s'aprova finalment en el 2012. Actualment no està executada, no? I aleshores ens trobem en un procés on s'han anat modificant substancialment el projecte d'execució que té l'autoritat portuària per a aquesta terminal de contenidors, sense modificar l'informe d'impacte ambiental, i ara mateix ens trobem, hi ha una zona grisa en la qual l'autoritat portuària de València aprova anar avant en l'ampliació, però ningú sap de qui és la responsabilitat de renovar aquest informe d'impacte ambiental perquè el govern d'Espanya s'està llevant les mans. No? Front a això, d'altra banda, i això ho comentaria al final, però una de les qüestions més importants, que jo crec que no l'han comentat abans, però és com la qüestió de les competències. No? Perquè, i dic això per lo de la governança que venia jo de la Marina, que és com qui decideix, qui està decidint quin model de territori volem, qui està decidint quin model turístic volem, però en el cas nostre, com qui decideix quin model de port necessita la ciutat de València i per què hem de créixer a aquest nivell i, per tant, després, pues, si necessitem una ampliació nord o no.
En el cas, a més, per si alguna no ho coneix, val, els ports es regeixen per una llei estatal de ports, que és del 92, i on la ciutat de València té un seient en una comissió que se diu Integració en Port Ciutat. O sigui, l'alcalde de València, o l'alcaldessa de València en aquest cas, en aquell moment era l'alcalde, s'assenta en la taula de decisió, però té un vot front a tota la resta de l'autoritat portuària. I, per tant, ni siquiera té capacitat de dir això m'està generant uns problemes, no?, en la meva ciutat que no sé, que no vaig a poder governar com a ciutat. Aleshores, en aquest cas, generem aquest projecte, vale, que són dos llibrets, estos, que són molt cookies, perquè, com he dit, tenim gent de comunicació i disseny. També hi ha una web que la podeu consultar, on està tot el treball on obert, i se pot consultar tot el que vam fer, i té dos parts. D'una banda, el que anomenem 15 idees força per al port del futur, que seria com una mirada més teòrica, conceptual, de que intenta sacsejar, no?, les ments de les persones que s'haurien de posar a pensar en el port del futur, en les dues bandes, vull dir, també, perquè moltes vegades, abans li dia a Marc, l'última vegada que vaig explicar el projecte vaig acabar a crits en moviments ecologistes, però crits reals, verdaderos, i aleshores també és com dir, ostres, és que si necessitem sentar-nos a negociar, si necessitem sentar-nos a pensar, no?, a maurar poquet a poquet solucions noves, transformadores, totes necessitem, bueno, pues, poder mediar, no?, i poder entendre les posicions. I després acabem, que és el que explicaré un poquet més avui, en aterrant aquestes 15 idees, en el que podria ser què passaria si al Port de València invertirem 500 milions d'euros públics, que és el que va invertir l'Estat d'Espanya en l'ampliació nord del port, en altres coses. Quin port podríem tindre? Vale? En la part de la part més, o sigui, la part més de reflexió d'aquestes 15 idees no la vam generar nosaltres a soles, perquè, com he dit abans, nosaltres no som expertes en gestió portuària ni en infraestructures portuàries, som urbanistes i pensem més des de la lògica de la ciutat, però bueno, vam generar com una sèrie d'entrevistes que també estan accessibles en la pròpia web amb aquestes persones. Que tenen dos perfils, i és interessant si les voleu farolejar, no? N'hi ha persones que treballen en altres ports del món. Tenim Jorge Sharp, està en Xile, Dayano Shima és del port de San Francisco, i Friedrich Lindstad, en aquell moment, era director dels ports d'Estocolm. I d'altra banda tenim acadèmics, no? Però acadèmics que no necessàriament són com experts en transport marítim. Sí que tenim gent que és experta en això, com l'Ale Khalil, o, per exemple, també del treball, de medi ambient, de planificació d'adaptació al canvi climàtic, d'altra mena de solucions d'innovació social, perquè entenem que una mirada cap al port del futur ha de tindre com aquesta aproximació no de nicho, no de búnquer, sinó que sí que el que volem aconseguir és traspassar això sabent d'escoltar veus diferents, no? I en aquesta lògica se construeix el treball com un treball coral. La part teòrica, val? Treballa cinc canvis de treball, identifica 15 idees força, comerç i desenvolupament econòmic, que és el que normalment se posa en el centre, vull dir, el gran argument de l'autoritat portuària de la ciutat de València és que el port de València és un actiu econòmic que genera economia, que mou economia, i estan en la idea hegemònica del desenvolupament i del progrés. Una part d'innovació i treball, val? Perquè també és aquesta lògica de se generaran molts llocs de treball. ¿Cuántos puestos de trabajo? ¿Para quién? ¿Cómo? ¿Y en qué condiciones? ¿No? Intentem també pensar. Després, òbviament, una lògica de ciutat i territori, com s'ha de relacionar aquest port amb el seu hinterland, que en el cas de la ciutat de València és una ciutat densa, mediterrània, no?, i amb un alt valor urbà, però també ambiental i ecològic, donat que tenim l'horta protegida i, com he dit abans, el parc natural de l'Albufera, que connecta amb la lògica, no?, del port des d'una òptica del medi ambient i la salut, com un element, que una infraestructura que conviu en l'aigua, que això sí que és diferent dels aeroports, no? Vull dir, què està passant amb el nivell del mar, no? com estem pensant això, però també des de la lògica de la salut, no? Perquè dels grans impactes negatius que té el cas del port és el gran trànsit, no?, de camions i contaminants, però també dels propis vaixells que genera a l'entrada i a l'eixida.
I per últim, plantegem tres idees respecte de la lògica de govern, en plan què caldria repensar en el govern del port i també, per què no, la participació i una major democràcia en la planificació d'aquesta infraestructura pública, val? Perquè no oblidem que és pública. Entrant ja al port del futur per a València, val? Vaig a passar ràpid perquè un poc la idea és més, com he dit, sacsejar. Tindreu preguntes, tindreu coses de les que no estareu d'acord, però com aterren, no? aquestes idees més conceptuals quan diguem, vale, anem a posar-les, no? En aquesta lògica estratègica en el port de València. La primera és que en la part de, si pensem en el port com un actiu econòmic, la lògica hauria de ser que el port ha de ser un port de València, o sigui, que responga a la lògica econòmica i a aquesta economia regional de València i la seva regió metropolitana, que a més en el cas de València és un temazo, i que a més siga més eficient. I és com, mira, justo, nos vamos a contradecir. Més eficient per què? Perquè en números de l'autoritat portuària, el 50% dels contenidors que es manipulen en el port de València es manipulen en el que se diu en trànsit. I el 13% estan buits. En trànsit vol dir que el port de València és un pàrquing de contenidors. I és com, senyores i senyors, això no genera valor. I si genera valor, el genera en un lloc que no és València. I per tant, l'aposta no és que això canvie. I també, de nou, no, en aquesta lògica de... I, a més, si la lògica és que ha de ser un actiu de prosperitat, la prosperitat, no, en aquesta manera d'arrelar la part econòmica i aquest benefici que se suposa que el port genera, no sabem a on, com he dit, quin treball s'està generant i, a més, no, això va aixint en la conversa prèvia, no, sempre quan se parla de treballs portuaris pensem en els estibadors i les estibadores, que és un col·lectiu gremiat, que a més sabeu que no exento de controvèrsia, però era molt interessant sentir, no, quan parlem de la comunitat portuària expandida, quins són els treballs que està generant el port. Gent que se dedica a la logística, transportistes, però també gent que està enrolada en els vaixells, que a més tenen banderes de conveniència per no haver de respectar la qualitat dels llocs de treball i, per tant, se planteja no dir, ostres, quin treball, a més és un treball altament masculinitzat, o sigui, la igualtat del gènere en el port és algo que ni està ni se l'espera, i per tant no està a l'avantguarda de generar els millors llocs de treball, ni de major qualitat, ni més distribuïts, ni que generen la major igualtat, i a més són poc innovadors, perquè una de les qüestions que de fet el propi sindicat d'estibadors denuncia és que l'ampliació nord destruirà llocs de treball. Perquè serà una plataforma automatitzada on no es necessiten els estibadors i les estibadores. I per tant, és com si l'únic treball de qualitat que tenim el destruïm, en què queda, no, l'ampliació del nord del Port de València com en una lògica de prosperitat i de motor econòmic. Front a això, i està super xicotet, però vaig anar sols a les idees com... d'aquí, vale? Que serien com els eixos d'actuació que se proposen del port del futur. Teníem un tema de millorar l'eficiència, com hem dit, un port eficient, entenent que l'ampliació nord no és necessària. N'hi ha diversos estudis dels propis estibadors que reconeixen que en una optimització i automatització de les terminals existents es podria aconseguir aquest tràfic desitjat de l'autoritat portuària, però, per altra banda, posar en qüestionament si aquest tràfic és necessari, perquè també se sap que en el moment s'obriga la ruta àrtica, el port de València, els ports del Mediterrani, senyores i senyores, s'han acabat. I aniran els vaixells directes de Xina a Rotterdam. I, per tant, també, de nou, una vegada més, una oportunitat per pensar quins ports, quin model de ports, quina infraestructura anem a necessitar en el Mediterrani i al servei d'aquí. En aquest sentit, i en una lògica de retornar part de les inversions i del valor econòmic que s'està extraient, entenem, a través d'aquesta infraestructura d'un entorn regional local cap a una esfera global, establir un sistema de compensacions i de garantia, no, d'un fons de compensació des de l'activitat portuària cap a la ciutat, que bàsicament existisca un revenue que se quede en la ciutat de València. Crear un sistema d'integració portuària. L'autoritat portuària de València gestiona 3 ports. València té 5 ports d'interès general. Estem parlant que l'autoritat portuària de València gestiona València, gestiona Sagunt i gestiona Gandia.
per què no, i a més van estar totes connectades pel corredor mediterrani, per què no, no? Generem una millor gestió de la infraestructura que existeix a València, sinó també de les infraestructures que gestiona la pròpia autoritat portuària, però i per què no de tots els ports d'interès general de del País Valencià. Després, com he dit, un tema del treball, no? De pensar en quin treball estem generant i quines són les activitats econòmiques complementàries que podria acollir un entorn capdavanter en aquest sentit i com molt centrat en generar un ecosistema d'innovació que relacione la ciutat. La segona de les línies és un port per a totes i va molt en la lògica que veníem treballant prèviament en la Marina de València, que és aquesta idea de que la infraestructura física existeix, no? D'alguna manera qüestionem aquest dic, però tota la resta de coses apareix, no? I quin és el paper d'espai públic, si pensem la infraestructura pública com un entorn públic, no? Que pot tindre l'espai físic d'un port, no? Com sabeu, i com he dit abans, les infraestructures tendeixen a ser búnkers, no? I aleshores hi ha una línia molt clara d'aduana, no? On no es pot traspassar, no? I el que diuen un poc les experiències internacionals on més exitoses o que també se connecten millor amb la ciutat és que aquesta línia pot ser més porosa, podem tindre espais intermitjos, pot existir una franja que, per altra banda, permeta que una ciutat densament poblada on els espais són finits, no? Si no volen continuar creixent sobre l'horta, se puga reconfigurar quins són aquests espais. Però, a més, des del Port del Futur es posa l'accent a que aquests usos que la ciutat intenta conquerir, anem a dir-ho així, sobre la infraestructura portuària, siguen uns i no altres, perquè, com sabeu molt bé a Barcelona, pues, les tendències de reconfiguració d'espais portuaris obsolets han tendit a dos dinàmiques. La festivalització, que és com festivals, centres comercials, teatres, qüestions així, o una lògica molt de desenvolupament immobiliari, com seria Londres, no? I aleshores, quina és la lògica que pot haver en relació d'això? La Marina de València, en aquest cas, era un gran exemple de com estava funcionant el fet d'obrir el front marítim a usos més vinculats a la cultura, de caire més comunitari, no? I que posen en el centre aquesta lògica de l'interès general i l'espai públic, i com també hi ha una qüestió important que no cal deixar de banda, que és com aquelles ciutats que millor acullen la infraestructura portuària són aquelles que estan orgulloses de tindre un port. I això és complex i segurament puga ser inclús demagògia política, però si nosaltres aconseguirem, no, en aquesta lògica de pensament polític, que la ciutadania de València estiga orgullosa de ser una ciutat portuària i no que el port siga un problema, que solo me da problemas, me quita la playa, me quita la playa de mi barrio, me quita la playa del sur, me genera camiones, veo tráfico, mancha las playas de la Devesa, és un drama, no genera treball i, a més, no sé ni per a què serveix, perquè té una tanca i jo no puc accedir, no? Si aconseguirem aquesta permeabilitat, ha demostrat en altres experiències que, bueno, pues que és positiva en aquest sentit i que, a més, la societat civil, vaig a dir, com en un caire més ampli, necessita entendre els valors per poder també dialogar en aquesta lògica d'anar cap al futur. En aquest sentit, com estava dient ràpidament, tampoc m'ho vull estendre moltíssim, permeabilitzar la frontera entre el port i la ciutat, la digitalització i l'automatització de lo que són l'activitat logística hauria de permetre major seguretat i, per tant, obrir el port ha de ser algo públic, que estiga obert i que puguem entendre què és l'activitat logística. Vull dir, quantes de vosaltres heu vist contenedors moure? Tu vas a Rotterdam i això es veu tot el rato. Tu vas en la bici i veus els contenedors i també entens millor de què estem parlant, no? Perquè ara mateix és un gran desconegut que sols ens genera externalitats negatives. Com he dit, incorporar usos públics i connexió amb l'aigua. L'aigua i el front litoral és un actiu comunitari que hem de posar en valor i hem d'aconseguir que la ciutadania arribi. Posar en valor el patrimoni obsolet, en el cas del Port de València encara queden molts,
molts edificis històrics, dels usos històrics del port, no? que estan ahí i estan sense ús. Bueno, se van usar per la Fórmula 1, perquè nosaltres després de l'America's Cup tinguem la Fórmula 1, o sea que prepareu-se. I per últim, en el cas de València, hi ha una qüestió molt rellevant, que és garantir l'accessibilitat a aquest context, no? Perquè està junt. Vull dir, la ciutat, València se construís, és una ciutat fluvial, i això també és important, no? En la configuració urbana, però aleshores el port queda junt i l'única manera d'anar al Club Nàutic de València és en cotxe. Vull dir, perquè el Club Nàutic de València està aquí. I tu dius, el Club Nàutic, això és de pijos. Bueno, jo soc d'un poble de platja i el Club Nàutic és norm, és una cosa que fem tots, no? I per què, si som ciutats marítimes, no tenim accés a l'esport nàutic, que no cal que siga un velero o un yate, pot ser una piragua, ¿vale? El club de piragüisme, per exemple, de la Marina de València és una de les activitats esportives més grans, o els clubs de rem, ¿vale? Per la tercera línia és el port verd, i aquí n'hi ha dues qüestions. D'una banda, el port de València, per altra banda, quan consultes la literatura acadèmica, és un dels ports capdavanters en el que es diu sostenibilitat portuària. Que això és que el port agarra la seva línia i diu, mira com electrifico mis muelles, com sostenible soy. Perquè tots mis barcos, quan lleguen, se connecten. Però, de nou, desatén una realitat ecosistèmica de relació amb el context, no? I en este sentit, les recomanacions que generàvem és que, uno, el port ha de fer-se càrrec de la regeneració de l'ecosistema que està maltractant, en aquest cas, les platges del sud i la Devesa del Saler. Dos, en el cas del port hi ha una qüestió molt territorial de planificació, a més, que crec que a més és un gran... És un temazo perquè en València no tenim pla metropolità, val? Està redactat però està en un calaix. I si aconseguisses accedir als planos, val? Que és molt difícil, molt difícil, molt difícil, el port està en blanc. I crec que això també denota quina és la relació que existeix, no? Quan el govern regional o autonòmic és incapaç de planificar i ordenar en el territori què està passant amb aquesta infraestructura. I una de les qüestions més flagrants és que la infraestructura verda de València, València està aquí, el port està aquí, i la nostra infraestructura verda fa així. Perquè, ui, perquè tot això d'ací és l'horta i això d'ací és l'albufera. Però d'alguna manera el que diu la planificació de la infraestructura verda és que el port hauria d'atendre, no?, un corredor litoral de connexió de la infraestructura verda. I ahí entra el gran paper de la ZAL, que és la zona d'activitats logístiques, que com dia està just així. Val. Òbviament, si el port de València és capdavanter en la producció d'energia neta i en la transició energètica, per què no, i també, no?, diuen els estudis vinculats a la transició energètica, que el port seria l'espai perfecte per promocionar un districte d'energia positiva. Que això què significa? Que el port de València pot generar part de l'energia que la ciutat de València necessita i deixar de posar-li plaques als pobles de l'interior, no? I també ser un poc més, reconèixer, no?, en aquesta lògica ecosistèmica quina és la realitat de la ciutat. I per últim, dissenyar estratègies de convivència en l'aigua que com dia no s'estan adreçant. Els estudis diuen que el mar pujarà, en el millor dels casos, en la ciutat de València, 58 centímetres. I això significa que tots aquests molls meravellosos que estem creant, pues, en 2100 estaran sota el nivell del mar. L'última de les línies és el port democràtic, que com he dit adés, bueno, creguem que, sincerament, és la menys divertida, a lo millor, però és la que creguem que sense aquesta no anem a aconseguir cap de les altres. Vull dir, hi ha una realitat, que és que actualment no tenim competències com a ni el govern local ni el govern regional per portar avant tot això, més enllà de la bona voluntat de l'autoritat portuària de València per obrir el debat i escoltar propostes diferents, que no necessàriament han de ser aquestes, però que per lo menos pensen el port d'altra manera, no sols des de la infraestructura, sinó la infraestructura apegada a un context, i per tant també, pues, no podíem deixar-les de banda. En aquest sentit, una lògica de que el port ha de ser de la ciutat, els ports més exitosos en integrar aquest tipus de mirada
no únicament infraestructural, que intenta atendre altres tipus d'agendes que no únicament són la logística i la global, demostren que són aquells on la ciutat i lo local té un pes clar i específic, no? I on la governança està més propera al context i al territori, perquè, per tant, són més influenciables. I, per últim, pues, modificar la llei estatal de ports, que és una cosa que portem ahí anys. Per què no? Jo què sé, ja que... A veure, és una llei que fins a que no ho aconseguim, pues no, tot això no podrà ser, no? I, o sigui, fins a que realment no s'obriga que... I modificar-la no perquè sí, o modificar-la no per portar el poder a lo local, ni si és que eres això. Definir clarament què significa integració en Puerto-Ciudad. ¿Qué estamos hablando cuando hablamos de esto? ¿De qué son, quins són els mínims que una autoritat portuària amb el sistema actual ha de garantir en aquest procés d'integració? I què significa interès general? Perquè interès general és la Fórmula 1, interès general és un hotel de 30 plantes, interès general és l'ampliació nord del port de València, interès general és la ZAL, que va desprotegir l'horta de València protegida. I aleshores crec que ahir, fins que no tinguem una mena de consens de què significa interès general, que òbviament hauria d'estar arreplegat en la llei, pues serem incapaços de generar alternatives portuàries. I jo què sé, ja està. Moltes gràcies. Bueno, molt bé, no? Crec que tenim suficients elements per obrir el debat. Crec que una mica és l'expectativa que teníem, no? Crec que són molt bons exemples del que estava parlant a l'inici, no? Són dos bons exemples, en el cas del... més en les infraestructures aeroportuàries, no tant en la gestió aeroportuària, no? Bueno, i també en la gestió aeroportuària, com ens ha explicat el Pere, d'aquesta lògica constant de creixement. Bàsicament, l'objectiu és créixer. I això, per molta sostenibilitat, per molts impactes ambientals, etc., no ha canviat. I la força coercitiva, no? Això que comentava la Júlia, no? De la competència entre territoris, etc., és molt gran i juga en contra precisament de poder obrir un espai de reflexió com el que estem tenint avui, no? Per almenys descentrar el tema del creixement i tal com estem entenent el creixement avui, que a més té uns impactes en el cas d'aquestes infraestructures, no? Amb una lògica de creixement que significa una lògica d'ampliació, i això, el que ens ha explicat la Júlia en el cas del Port de València, ho veiem, òbviament, en el cas del Port de Barcelona, ho veiem, òbviament, en el cas del Port de Tarragona, etc etc, i també en el cas de l'aeroport de Barcelona, que tenen uns impactes també en la població i en el medi ambient, no? Per tant, crec que és important en aquesta ròtula, no? Global, local, pensar això en lògiques més de prosperitat i segurament, jo crec que com apuntava el Pere, en lògiques també de desigualtat. O sigui, com contribueix a millorar o a minorar les lògiques de desigualtat en aquests territoris, i no només, que també, no? en els impactes ambientals. Crec que també és interessant, no? el cas, no? del port de València, aquesta lògica, no? de constant lògica de creixement i d'ampliació i generació de conflicte com per una mica repensar no? com una obertura, un espai d'oportunitat per repensar aquestes lògiques, no? que se sostenen a part de la idea de competitivitat territorial, de creixement, etc., amb un monopoli segurament de determinats enfocaments professionals en relació a com es pensen aquestes infraestructures. No? Qui fa uns plans directors dels ports i dels aeroports.
amb quina lògica ho fan, amb quina governança i des d'on es decideix i en funció de quins objectius. Crec que el que ens ha posat la Júlia és molt, molt interessant en el sentit de com d'enriquidor pot ser pensar una, no, la transformació d'una infraestructura com el Port de València des d'altres perspectives, des d'altres planejaments, potser també des de la proximitat territorial. I finalment el tema de les alternatives concretes, no? Que crec que el Pere ens ha posat una mica d'aigua al vi en algunes coses, però molt interessant i necessari per poder repensar-les i no paralitzar-los, sinó per generar propostes més elaborades, no? I en aquest sentit, crec que tenim ara un temps també per comentar. Jo tinc algunes preguntes, però no vull monopolitzar el temps. Crec que és important que obrim el debat i que vosaltres feu preguntes, i si no jo després m'afegeixo. Hola, soc Francesc Magrinyà. No, a mi m'ha semblat molt interessants les dues presentacions. Jo el que al final el Pere ha plantejat, diu, bueno, però aquí al final potser ens hauríem de plantejar altres preguntes, no? I a vegades jo crec que potser aquest debat del decreixement en el fons ens desvia d'una decisió important, que és com organitzem el nostre territori aeroportuari i portuari en aquest cas, no? Bueno, nosaltres vam organitzar un seminari amb aquesta línia fa el 2015 i està publicat en Geocrítica i vam fer tota una sèrie de dinàmiques de dibuixar el port d'aquesta manera també i bueno, hi va haver reflexió amb bastanta gent d'entitats socials. I jo la meva pregunta, a veure, et volia aprofitar que al final hi ha un punt que en el fons, quan dius dos trinxeres que no es parlen, no? Però llavors hi ha un argument, hi ha dos arguments que són tots dos molt potents, no? El del canvi climàtic i el del de que si no tenim un aeroport de primera línia o no tenim un port a València de primera línia, la ciutat se'n va, que no estarà en l'aire. Llavors, a mi la pregunta que volia fer, o dues preguntes, una és aquesta, és a dir, en Pere volia preguntar-li una mica per l'experiència que té d'estudis d'altres ciutats, en quins aspectes són en els que en juguem la definició de l'aeroport per estar en aquest punt d'estar a la innovació i ser una ciutat puntera amb aquesta línia. I la segona, no sé si és molt... Clar, abans ho has dit tu ara, Marc, és que aquests debats sembla que no estan a la ciutat. La gran conclusió que tenim és que el port no és de la ciutat. El Barcelona va fer un gran esforç i va aconseguir que el moll de Barcelona, no? El moll de la Barceloneta i una part doncs, formin part de la ciutat, però en general no és així i crec que passa a molts ports. Llavors, la meva pregunta és, bueno, amb l'aeroport, l'altre dia hi havia un article bastant ben formulat del Miquel Puig, no sé si el vau llegir, una mica sintetitzava molt bé el tema de l'aeroport, no? I llavors a mi la meva pregunta és, hi va haver en el seu moment una intervenció a l'IES, molt àlgid, tota la societat es va posar i es va posicionar pel tema de l'aeroport, però després tot allò va quedar desdibuixat. I a mi la pregunta que faria és, a banda d'aquesta discussió que és un camí sense sortida, que com deia, amb quines coses ens juguem en la definició tant del port o de l'aeroport, però m'interessava el tema de l'aeroport, ens juguem al futur de dissenyar-lo d'una manera o d'una altra. I per mi la primera pregunta, vull dir, entro per provocar, però quan es va construir la T1 a Barcelona, totes les companyies de Girona i de Reus van venir a Barcelona. Per tant, l'ampliació és qüestió de tornar a portar
els avions a Girona i a Reus i després fer les modificacions i actualització que cal. Ja ho sé que això és populista, o és, però bueno, és una mica un tema. Llavors, una mica amb aquestes dues o tres preguntes volia centrar una mica aquesta... Perquè la primera pregunta, que és la que crec que al final no hi ha quòrum, i per mi aquesta sí que és important. Què vol dir que una ciutat estigui, vull dir, que evolucioni econòmicament positivament i quin és el rol de les seves infraestructures? Doncs, almenys des del món de l'aviació, quin és la qüestió? El posicionament, o tal com ho veus tu. Aquesta és la volia pregunta que volia. És complicada, però bueno. Magrinyà, que necessito una altra tesi doctoral per això. Ja. No sé si voleu alguna altra intervenció. Jo volia contextualitzar, perquè sí que conec un poc, o sigui, des de Barcelona com es veu, vale? Clar, Barcelona té una relació diferent amb el seu front marítim i ja té una primera onada de... reforma quan els Jocs Olímpics. I els Jocs Olímpics i totes les reformes fetes durant els Jocs Olímpics en aquesta ciutat són molt difícils de tocar. Perquè allò que es va fer en aquell moment, perquè el Pasqual Maragall... O sigui, el neoliberalisme del PSC, no, o sigui, mai hi ha hagut un enemic. Nosaltres teníem el PP, però allà, però aquí no. Saps? I llavors, és la contraposició amb el port és molt difícil de fer en segons quins contextos, i sobretot en contextos amb arquitectes o altre tipus de gent que, a més, han begut d'un pla metropolità que es va fer abans, o sigui, que es va fer amb la dictadura, i de Pasqual Maragall, que no sé si tots recordem, que treballava per Porcioles, que és l'últim alcalde franquista d'aquesta ciutat. I, clar, és molt difícil fer una reflexió d'aquesta manera. Se va intentar, se va fer un pla litoral, Xavi, si no recordo malament, sí? Que no sabem on ha quedat, i jo crec que l'última cosa que es va fer amb el tema port va ser quan Galapín, que a més és valenciana, era regidora de Ciutat Vella. I que sí que té aquesta reflexió com menys esbiaixada, no? Que pot contextualitzar més amb el tema de les grans infraestructures. Perquè sí que hi ha hagut sempre a València una oposició flagrant des de els progres acadèmics, no? Des de Joan Olmos, sobre de lluny. Simplement, o sigui, més, no tant per a tu, per a la resta, per contextualitzar d'on ve el treball que heu fet. Ja està, no, només això. Perquè també és veritat que des de Barcelona no es coneix massa la realitat valenciana com a migrada que sóc. Algun altre? Sí, per aquí. Hola, Álvaro Nicolás. M'han agradat molt les dues presentacions, crec que són molt complementàries, perquè una, la del Pere, doncs, va mirar quines són, com si diguéssim, les arrels en les quals es fonamenta, doncs, el creixement o no, com si diguéssim, d'aquests sectors, i en això, doncs, en el sector portuari tenim una problemàtica bastant similar a el que passa o ella ha reflexat en el cas de l'aeroport, que ens hem focalitzat en el tema dels creuers, quan el tema dels creuers dins del món portuari doncs, també és el que representa doncs, el 5% de les emissions, a més doncs, són els que tenen més possibilitat doncs, de ser més nets, i que és veritat que tenen una altra externalitat molt potent, que és la més important, que és el tema del turisme, però en el que és les emissions, vull dir, és que, el tema són les mercaderies, que són el 95% de les emissions, vull dir, que els creuers siguin elèctrics, vull dir, doncs, és que no farà res, com si haguéssim. I llavors, bueno, sí que són dues escales temporals, vull dir, el treball doncs, que ha explicat la Júlia és el que doncs, generalment ens trobem aquí, no? Vull dir, els arquitectes enginyers doncs, estem en fer una millor integració d'aquestes doncs, infraestructures, fer els possibles, com si haguéssim, d'aquestes inversions, vull dir, aquesta cosa l'hem fet a Barcelona, no? Veure aquests milions que volien invertir en el creixement d'aeroport, com podrien ser invertits d'una altra forma, no? Que fossin més assumibles, quines inversions prioritzarien amb aquestes inversions, o com, bueno, pues això, tant pel port com per l'aeroport, com si haguéssim hem fet aquesta feina. Sí que és veritat que ens trobem, vull dir, que les dues ens porten al paradigma, com si haguéssim, que ens explicava
el Pere, no? que en realitat el tema que ens preocupa, que és el de les emissions, doncs potser no, no, bueno, d'aquesta forma no l'estem abordant. Estem abordant altres temes d'integració, vull dir, construir un entorn al proper doncs, que sigui doncs, bueno, vull dir, que més respectuós amb el medi ambient, però no estem atacant el tema gros de la forma en la que necessitaríem. No ho sé, potser la reflexió, vull dir, en el mestrestant doncs seguirem treballant en els plans doncs, que ha explicat la Júlia i que molts de nosaltres segurament hem treballat, com fem, bueno, com se'ls acudeix, llenço a qualsevol de la sala i en els dos ponem la pregunta per intentar incidir en el gran, com si diguéssim, en el sistèmic, en el que hi ha darrere realment, no? Vull dir, de les emissions gordes, que són doncs, els transoceànics, el transport de mercaderies, etc. Perfecte. No sé si hi ha alguna altra intervenció. Sí, val. Sí. De fet, volia acumular més. Bueno, quedava molt en la línia, una mica. Jo, el tema una mica de les mesures, no? Concretes, que ahí con lo concreto és quan t'empastifes, però potser és lo més, no? Lo més necessari de poder anar prefigurant, no? Accions concretes, encara que siguin insuficients, en aquesta direcció. Tu assenyalaves una mica el tema del llarg recorregut. Tinc que si han hagut propostes més això de pues, fer passaports d'emissions en relació als propis passatgers, no? I una mica tractar, segurament, introduir el tema de les desigualtats en ser justos, no? en qui contamina i qui no, i anar per a qui més contamina. No sé si hi ha alguna realment... Pues, el debat està una mica més madur o s'està avançant en aquest tema. I després en el tema del... O sigui, en l'àmbit territorial, ho sento, una mica dels impactes territorials, però si en el cas que tu parlaves, no, de Heathrow i Amsterdam, que són una mica diferents, és veritat, en el cas de Barcelona, però el seu impacte en ser més eficients a altres aeroports secundaris, no, que estan construïts, que ja han fet el seu impacte i que estan subutilitzats. No? I aquest és un debat que, com s'apuntava anteriorment, doncs, també tenim a Barcelona. I en el cas de la Júlia, també volia, crec que és com una bateria molt, molt àmplia, no? I tampoc, o sigui, hi ha de tot, o sigui, no és que sigui superrevolucionari, que són molt sentit comú la majoria de propostes, si heu aconseguit com permear alguna d'elles, no? I que sigui tinguda en compte i que s'estigui tirant endavant o fins i tot si s'ha utilitzat alguna proposta i potser descafeinada, no sé, no, què ha passat una mica amb tot això. Perdoneu per augmentar el nombre de temes, però així crec que hi ha molts lligams entre les diferents intervencions que hi ha hagut. Començo amb el Magrinyà, però sisplau, atureu-me. Perquè, clar, fa una pregunta que és què ens hi juguem? A veure, això em sona una mica, no?, el que els joves diuen, el del FOMO, no? Fear of missing out. A veure, la demanda, hem de tenir clar que la demanda en el món de l'aviació no va menys. És el sector més resilient que hi ha. És a dir, ha tingut la crisi més bèstia de la seva història, el Covid, baixant, o sigui, aturant tota la flota, baixant a nivells de tràfic del 20%, en molts països tràfics del 5-10%, i tornem, si us mireu les corbes històriques, tornem a la corba històrica. I ha estat així sempre. Cada 15 anys es duplica el tràfic. És una realitat. Llavors, aquí el tema, jo crec que, bueno, tu l'aeroport de Barcelona pots ampliar-lo ara.
La pregunta és, un cop ampliat, el podràs tornar a ampliar? És a dir, les classes mitges que estan entrant a tot el sud-est asiàtic, no? A Àfrica, no? És de nou el Gosling que em deia, no? Clar, el problema, parlem de Xina i tal, no? El problema és quan tots els nigerians vulguin volar. Perquè les prediccions demogràfiques de països com Nigèria, no? Perquè jo li deia, bueno, és que no pots prohibir determinats països que volin, no? o la gent, no? Que, si tu ets d'un altre país, vols tornar a casa a visitar la teva gent. Jo quan vivia al Regne Unit necessitava, com l'aire que respirava, poder tornar aquí de tant en tant, no? Llavors, bueno, anem a unes societats on tots, no? I aquí també té a veure els mòbils, la tecnologia, que podem mantenir relacions a distància d'amistats. La meva filla de 6 anys, ai, de 7 anys, té amigues al Regne Unit i em demana anar-les a veure. Llavors, el tema és, la demanda no s'aturarà. Aquí s'ha de decidir si tu decideixes on està el tope, si el poses ara i no amplies, no fas aquests 390 o 500 metres, el que decideixin, o si l'aturaràs més endavant. Però és obvi que tu no tindràs capacitat per absorbir tota la demanda que hi haurà. Llavors, aquí segurament jo crec que va més en quin perfil tu a llarg termini li vols donar al tràfic de Barcelona. I aquí és on tens que treballar molt bé, no només amb la banda de l'aeroport de donar una infraestructura que pugui acollir determinats tipus de vols, no? Que és el que es vol fer amb aquesta ampliació, no? Sinó també treballar amb les companyies aèries, amb el teixit socioeconòmic, perquè a llarg termini es generin unes dinàmiques que vagin en una direcció. Clar, Barcelona, el seu creixement en quant a vols de llarg radi, no? Que és la motivació per a aquesta ampliació. Clar, el problema dels vols de llarg radi és que en els últims 10-20 anys hi ha hagut una consolidació dels hubs, cada cop en tenim menys. Els hubs cada cop n'hi ha menys, perquè és un sector en consolidació. Llavors, aquí es van fer intents, no? Es va comprar una aerolínia en quiebra, no? per un euro, crec recordar, no? Que Spanair es va comprar per un euro. Et dono una idea, no? Del valor que tenia. I es va voler muntar... Potser és un mòbil. I es va voler muntar un hub, no? Però clar, no es va poder. Perquè no, un hub no el muntes d'un dia per un altre. Els hubs els munten les companyies aèries, no els munten els aeroports. Són les companyies aèries. Llavors, què et dona el hub? Bueno, doncs sí, et dona efectivament poder créixer per sobre del teu mercat local. Perquè tu, quan en el vol de llarg radi, doncs agafaràs gent del teu mercat, de Barcelona, o que ve a Barcelona, i després d'altres mercats, els hi robes gent d'altres mercats que alimenten aquest vol i el portes a un altre lloc. El hub es vol per bàsicament créixer per sobre del que el teu mercat local et permet. Llavors, aquí també està per veure, no? Parlem de la capacitat de càrrega de la ciutat, però també quina és la capacitat de la ciutat de generar o aguantar aquests vols intercontinentals o aquests vols de curt radi, dona igual, sense aquesta alimentació que no tenim des d'altres mercats, robant aquests. Llavors, bé, és a dir, jo crec que aquí de lo que es tracta és en els rànquings, en els benchmarkings de connectivitat, doncs sí que crec que és important estar-hi. Però no només ser-hi, sinó ser-hi amb qualitat. I aquí és on s'ha de treballar el detall. És a dir, des d'un punt de vista en termes absoluts, Barcelona, l'aeroport de Barcelona, és una història d'èxit. Això no ens ho repetim. Quan vaig anar a la comissió, aquesta que treballa vosaltres,
És el primer que els hi vaig dir, tothom estava d'acord, però no ho diu ningú. Barcelona és una ciutat d'èxit, té un aeroport d'èxit. Sense tenir aerolínia de llarg radi, ha aconseguit una diversitat de vols espectacular, està posicionada ara aquest... no? Crec que ho han anunciat avui o ahir, les estadístiques de tràfic, estem, vull dir, arribarem, tancarem l'any amb 53, 54, 55 milions de passatgers. És una història d'èxit. És el aeroport número 1 en connectivitat dins Europa. O sigui, és l'aeroport europeu on pots anar més destins. Això és Vueling. Vueling, que tothom odia perquè és low cost, perquè és no sé què, perquè és no sé quantos, però és la que et sosté una xarxa que té una capilaritat brutal dins Europa. Llavors, jo crec que aquí del que es tracta és més de ser conscients que no es podrà sempre atendre aquesta demanda perquè estem amb això, cada 15 anys doblem, llavors és, bueno, doncs ara pots ampliar una miqueta més, però no serà suficient per absorbir la demanda. Llavors aquí són temes més capacitat de càrrega de la ciutat, capacitat de generar tràfic sense aquesta alimentació, i això vol dir treballar amb el territori, treballar amb les empreses, treballar amb l'economia local, treballar amb les companyies aèries. Jo quan parlo amb Vueling, normalment del que es queixen és que el territori no té interès en parlar amb ells. I ja acabaré amb el tema dels aeroports regionals, que tu ho comentaves des del punt de vista si tenim capacitat o si hauríem d'anar, no?, si es poden aprofitar i si podem moure el low cost. A veure, no pots moure'l. Això és com el real estate. Si jo sóc una companyia aèria i tinc un no? Si tu tens un pis a, no sé, Rambla, Catalunya, i et diuen, mira, ara agafes aquest pis a Rambla, Catalunya i te l'emportes a Nou Barris. Viuràs millor a Nou Barris, òbviament, menys congestió, tindràs segurament el que... podries operar en el teu dia a dia millor. Però el 80% del teu mercat vol anar a Barcelona. Llavors, tu les companyies aèries internalitzen la congestió. I això és una... podríem parlar-ne 20 minuts més de com funciona allò de la internalització de la congestió. Però bàsicament no se senten excessivament incòmodes en entorns congestionats. Llavors, la regulació europea de slots, no, si la companyia aèria fa servir l'slot durant almenys un 80% del temps en una temporada, el pot conservar per la següent. No els pots moure. No els pots moure. El que sí que pots fer, si tu vols tenir, aprofitar la capacitat en els aeroports regionals, pots bàsicament saturar Barcelona. Si tu satures Barcelona, doncs és com això. Vessa. I quan vessa, se'n van als aeroports regionals. I tindràs una part de la demanda que no es realitzarà, perquè no podràs acollir tot el creixement en els aeroports regionals. Però tota la teoria aquesta de que podem fer créixer Barcelona, fer créixer els regionals a curt termini, alhora, no és certa, no s'aguanta. El que sí que pots fer és dir, bueno, doncs, si jo vull aprofitar la capacitat dels regionals, doncs incomodo moltíssim a les aerolínies aquí, no hi hauria més espai i llavors eventualment es mourien. L'altre tema, sobre si... no? L'altre tema que es pregunta molt en relació a això de si juguem a ser la primera ciutat o no, o tal, o si l'ampliació, no? L'ampliació és pels vols de llarg radi. A veure, fixeu-vos en les proporcions de tràfic de curt radi i llarg radi. Si tu tens un creixement de pista i tens més slots,
Bàsicament, quan hi hagi l'aplicació per aquells slots que hi ha una... Cada 6 mesos les aerolínies diuen jo vull aquest slot, jo vull aquest slot, i jo ja callaré. Però això és important per també les expectatives de les ampliacions. El major creixement que tindràs proporcionalment serà de low cost. No ho sé, no ho sé, jo no ho sé, però perquè bàsicament un avió gran, un white body, necessites 3 petits per omplir-lo. És a dir, òbviament que en tindràs menys. Efectivament, igual et permetran arribar a altres destinacions que fins ara no podies arribar, o tindràs més llibertat d'horaris i llavors seràs més atractiu. Però hem de ser conscients també de què és el que tenim. Nosaltres som una economia de pimes. Vull dir, aquí tothom està parlant, no?, del Gran Madrid, no?, del el Madrid DF i tal i qual, i tot això. Si tinguéssim les empreses que hi ha en el Madrid DF, tindríem molts més vols intercontinentals, però el papet i la papeta, que té una pime de 10 treballadors, va poquet a Singapur, eh? Hem d'entendre quin mercat local tenim, més enllà no? Hem de tenir l'aeroport que ens vagi bé, que sigui l'eina adequada. Igual passa per l'ampliació. Però llavors, una ampliació amb unes expectatives clares de lo que ens portarà. Perquè després venen les decepcions com Spanair. I ja callo, perquè ja us he dit que em féssiu callar. Primera, vaig a ser un poc polèmica, qüestionar que has repetit reiteradament que un aeroport d'èxit, o sigui, com que Barcelona és un aeroport d'èxit, i n'hi ha una qüestió com pensar què significa èxit en un concepte, o sigui, si estem parlant de decreixement, no? O sigui, i en els aeroports jo no tinc ni idea, Però en el cas del port n'hi ha este tema de que, i ojalà estigués aquí Ramon, perquè ho faria, ell és molt, és més impetuós que jo i és economista. I aleshores té com este tema de seguretat, i és com, no, és que su modelo és inviable. I és com, ostres, i ara què? Saps? Entonces és com qüestionar que en el cas, i hi ha una cita molt guai de l'Ali Khalil, que és índia, viu en Londres, no sé què, com aquesta dona meravellosa, que diu, qual és el millor puerto? Perquè hem assumit que el millor puerto o el millor aeropuerto és el que més contenedores, més vuelos. A lo mejor el mejor puerto en una lògica, i a lo mejor sona utòpic, però també per altra banda crec que o comencem a qüestionar les lògiques bàsiques de què significa èxit, qual és el mejor puerto, qual és el mejor aeropuerto, perquè ella dia, és que a lo mejor el millor port és el més humà, és el més equitatiu, és el més... començar a posar en el centre altres objectius, perquè si l'objectiu continua sent el mateix, les respostes sols poden ser les mateixes. O sigui, si la lògica és, l'objectiu últim és major competitivitat, doncs pues, òbviament necessitem créixer, però el port de Barcelona, l'aeroport de València, tot, que creixca, per favor. Entonces també, clar, jo crec que aquí just la idea és la contrària, no? És com, qüestionem aquestes lògiques. I en el cas dels ports, n'hi ha una qüestió clau que és com, que és que n'hi ha en qüestionament la pròpia viabilitat del model d'explotació econòmica de la infraestructura portuària, que per lo vist en els aeroports no està, i aleshores és més difícil d'atacar, a lo millor en aquest sentit, no? Però sí que crec que està en qüestió la viabilitat del model econòmic regional, que com diu, o sea, jo soc de Dènia, que no sé si sabeu on està, però està enfront de les Balears, vale? I una economia que té més del 15% del PIB en turisme és una mala idea. Ja vos ho avisem, nosaltres això ho tenim des de 70. Vull dir, és que no serveix per a res. I aleshores, no, com èxit per aquí, èxit què significa, no, com que crec que també és important com que pensem en aquestes coses i els
els ports en aquest cas pues, a lo millor tenen major capacitat de respondre a aquests qüestionaments per una dinàmica de regionalització de l'economia, per una voluntat aspiracional. Si Europa està pensant de reindustrialitzar-se, per què estem continuant, no?, portant coses i que de repente apareix lo del canal de Suez, de repente apareix el Covid, com que també crec que estem vivint uns anys on les lògiques hegemòniques s'han posat en qüestió, en certa manera, no?, però no les hem sabut construir en debats productius o transformadors, anem a dir-li així. Jo sí que, d'altra banda, per la pregunta que dius, Marc, de esto, ¿a dónde hay yo? Crec que el nostre màxim èxit va ser canviar l'opinió de les persones que ens van contractar. Vull dir, el màxim èxit que ens reconeix la Comissió Port Ciutat, que és el moviment ciutadà, que tenien un crash molt directe amb el govern local en aquell moment, era que vam aconseguir que el govern local reconeguera que la ZAL no podia ser una zona d'activitats logístiques i que el sistema ferroviari passava pues, per reconfigurar-se, que no té sentit fer dos... Vull dir, per a les que no ho conegueu, el tema és que el corredor mediterrani que connecta ferroviàriament el port de València està ja demostrat i Boira, de fet, no ho diu en ninguna conferència, però ho escriu en Europa, que necessitem una doble plataforma per poder connectar correctament el port de València per damunt de l'Horta. I és com, a veure, senyores, una altra volta, i aleshores és com, quin port volem per a què? Quin corredor mediterrani volem per a què? No? Quin aeroport volem per a què? Perquè si l'objectiu és que és com, no ho entenc. Si estem dient que hem de llevar vols intercontinentals, per què volem un aeroport que tingui això? Si estem dient que això és el que més emissions dona? No sé, sí, no, jo amb allò de l'èxit estic d'acord. Jo ho he dit en el sentit de que... el tema del parc, què és el que tu vols? No? Jo crec que aquí és interessant. No? Hi ha casos com, per exemple, l'aeroport de Helsinki. Helsinki és un aeroport molt petitet, però que fa la feina que necessiten els de Helsinki i és supereficient per anar pues, a determinades parts d'Àsia, no? Jo quan vivia al Regne Unit i tenia que anar a donar classe a Singapur, podia anar des de Heathrow directe, però no anava des de Heathrow directe, perquè tens que anar a Londres, la congestió, moure't per dins de l'aeroport. Què feia? Doncs m'anava, hi havia companys, no?, que anaven pel Middle East, per Dubai, per no sé què, perquè era més barat, i doncs jo anava per... Anava a Birmingham, un aeroport de 10 milions de passatgers, plis-plas, entraves, tal, pujaves, anava amb un avionet fins a Zúric, i a Zúric pues, si, pues, feia les connexions amb 30 minuts. Amb 30 minuts. I Zúric, de nou, és un aeroport petit, tal i qual, però super de qualitat. Llavors, jo crec que el tema del creixement, no?, hem de veure si és en quantitat o en qualitat. Què volem? Quantitat o qualitat? I si treballem per qualitat, és una estratègia a molt llarg plaç. No canvies les coses. I estic d'acord, eh? L'èxit no necessàriament és volum, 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 no? És si fa la feina que necessitem i això vol dir que hem de pensar, el que ens deia la Júlia, no? Quin aeroport, quin port volem, no? Sí, però també la lògica de que són infraestructures públiques, o sigui, vull dir, com que crec que el públic té aquesta, o hauria de tindre aquesta capacitat de pensar-ho, de pensar-se des d'una altra lògica, no? Perquè al final, vale, el teu objectiu quin és? Suportar la infraestructura, hauria de ser, suportar la infraestructura que el territori necessita i fer-la viable, no? Entonces, ahí entra un poc la lògica i és un poc el que diu el Ramon, no? És que ja, és que tu no necessites moure el 50% dels contenedors del port de València, no són per València. No. L'altre 50% són per Madrid. O sigui, hi ha un 50% per Madrid i un 50% per algú de la gestió global dels contenedors. No mos enganyem, el 50% no ixen del port de València, que no són ni per Madrid. Que si per lo menos dius, bueno, es que somos el puerto de Madrid. Bueno, chico, pues si es el puerto que queremos ser, pues seamos el puerto de Madrid. Ya somos la playa de Madrid y el sur de Barcelona. Pues lo tenemos todo, ¿no? Y entonces, ni somos unos ni somos otros. Pero que al final, pero que para mí también la lógica es
fer viable la infraestructura que el territori necessita. I aleshores és com tu dius, parlar amb les empreses del territori, quina infraestructura portuària necessita el territori, quina infraestructura aeroportuària. Necessitem connectar les nostres pimes en Europa. Necessite, i després, no sé, que jo no tinc ni idea, no? Però que al final és com, per a mi també crec que moltes vegades no ens estem fent, no estem canviant les preguntes, intentem canviar les respostes. Aconseguirem d'alguna forma reduir el trànsit de tant, suposo, que d'avions i el de vaixells, si no aconseguim intervenir en, i aquesta lògica no sé per on vindrà, si pels límits del creixement propi, vull dir, perquè ja saps, a nivell energètic no tenim més recursos, el canvi climàtic ho fa patar tot, o perquè realment considerem que és, o per la lògica econòmica i social, perquè també ens estem quedant sense treball, estem perdent classe mitja, estem, bé, està posant moltes coses en crisi. Jo crec que en el mentrestant tot, com integrem millor aquestes infraestructures, però a veure com intervenim en la lògica gran que és el que està posant estructuralment i sistèmicament les coses en qüestió. No? Vull dir, les desigualtats, per suposat, la crisi climàtica, la manca d'energia, els impactes, totes aquestes coses. Vull dir que això va boig i descarriat cap a l'abisme. Vaja. Doncs, si us sembla, ho deixem, però són les 8, ha passat ràpid, ha estat intens, han passat moltes coses, hi ha hagut moltes idees, crec que també hem concretat algunes accions, sí, jo crec que sí, no em riguis, sí que hem apuntat direccions i hem obert preguntes o reformulat preguntes i la idea és seguir una mica amb aquest fil, amb aquest cicle, i volem una mica aprofundir en aquests debats també en l'àmbit de l'habitatge i també en l'àmbit dels espais oberts. Així que esteu atentos a les redes de l'Escot i ens veiem aviat. Moltes gràcies. I sí que està tot...